Sí. Bueno, nois, tornem a lo que ens agrada. Barça Leaks. Tema va sortir al diari El Mundo. Com sempre, ja ho sabeu, a Espanya, tot el que arriba al jutjat arriba al Mundo. En teoria és secret de sumari, però bueno, això és xauxa i diversió. Màfia. Un altre cop tornem a la màfia, podria Florentino posar. I com ho veieu? Van sortir que el Messi havia demanat un contracte 10 milions de renovació. Per mi tonteries tot, però bueno, així de clar us ho dic. Per mi el problema és, llavors van dir que si era culpa del jugador, si era culpa del Bartomeu, primer. Culpa del Bartomeu, sempre. Segons, que els jugadors li van aprofitar. Pues normal, normal, què vol que faci un jugador? Pues és culpa dels jugadors. Que no és culpa dels jugadors. Vale. Un jugador ha de reclamar diners. Si descuida el Messi, si descuida el Messi, diu que la Diagonal li fica un Leo Messi, hi ha el paral·lel, massa hi ha el paral·lel que li fica un Antonio Larrocuzzo, hi ha el Quinaona que li fiqui en Plaça Tiago. Jo voto paral·lel. Jo voto paral·lel. Tot, el Messi no m'ha dit tot. Fico. I no, no, ningú està per damunt del club, ni el Messi. El Sergi té una frase que resumeix la línia editorial d'aquest programa. Sergi, endavant. Sergi, endavant. No, jo ja sé el que penso, vull dir que el Víctor que digui el que vulgui perquè el pobre està ressentit perquè ha anat al Futbol de PSG, però... Jo porto un xantant del Barça. No, però jo crec, o sigui, ja us ho vaig dir l'altre dia, jo crec que, o sigui, el Messi el contracte hauria de sortir, que cada dia hauria de rebre una mamada de cada soci del club. La mamada, la mamada, la mamada. O sigui... Aquí hi ha pocs socis, tenim aquesta taula. A part de els nostres pares, qui ens ha fet més disfrutar que el Messi? El Barça, el Barça. El Barça és del Barça, no de Messi. Que no se us oblidi mai. Però de l'època... I que el Messi va fer coses que no estan bé, d'acord, però que la culpa és de Bartomeu. També. Tu no li pots dir... No. Però ell s'ha aprofitat de la situació. Tu t'aprofites de la situació. Si el teu jefe és gilipolles i vas demanant un augment cada dia, de qui és culpa? Del teu jefe? Del teu jefe, perquè... I de tu, que ets un cabron que t'aprofites. No, la teva funció com a treballador intenta cobrar més. Ell el jefe que ha deixat... La funció com a treballador és treballar i fer la teva feina. No, el Messi no deixa de portar el Barça, ni el Piqué ni els altres. És el Bartomeu que s'ha de portar. El problema no és que el Messi cobri... El problema és que entre Messi i Bartomeu... Milions. El problema és que saltos com el Jordi Calve o el Sergi Roumuerto cobri el que cobri. Claro, el Messi clar, no això, estic totalment d'acord. És que no estic dient que només sigui culpa del Messi, estic dient que és culpa de tots, però que el Messi també entra d'aquesta culpa. Però el Messi s'ho mereix, o sigui, el Messi... Vale. Què vol dir 10 milions de renovació al PSG? Vale, però nosaltres no som el PSG, nosaltres no som el PSG. Però és igual, ell és el Messi, és normal que ell és igual, és el Messi, vinga. No. Donem-li una graderia només per amb ell i la seva família. Pues tu ets ruc, tio. Però crec que no s'ha d'allargar molt, però ells parlaríem 3 hores d'aquest. Però això no ve de més enrere, jo vaig llegir alguna cosa que... El Messi, quan era un nen, li van fer uns contractes il·legals i que per això tenia tant d'agafar tots al Barça i no sé què. Per això demanava tantes coses. No ho sé. Si es va fer el Minguella, segur que anava borratxo. Quan era cadet i tal, que eren il·legals, no sé què. Parlant de Minguella, el vídeo aquell del Minguella dient del Haaland, sí, sí, sí. Que quan va seguir de la Bundesliga... Quants alemanys han triomfat fora de l'Alemanya? Sí, sí. Increïble, increïble. Poc s'ha parlat de lo del Gavi i la dona del paperet, eh? Que fàcil ho tenen els futbolistes. Quasi tant com el Gonzalo. Aquí m'estan dient que pare de criticar el Messi. Pues claro. I que volen entrar al debat només per defensar el Messi. Qui? L'Arnau Tassi. Tassi, ja saps el que penso. És el que penso. És que... Hem de fer connexió. La putada no és que el Messi cobreixi tant, la putada és que els altres tampoc cobreixin tant. El Messi ho ha... Hem de fer un duelo contra el Víctor. Jo el que veig respecte a aquest tema també és que m'he entrat ara mateix al futbol en una espiral en què clubs molt tradicionals han de competir amb clubs d'estat. Llavors, l'Mbappé, per exemple, per venir al Madrid, la prima que se li oferia o ell reclamava era una puta barbaritat. Llavors, el que està passant és que són molts els jugadors de clubs, així podem dir, tradicionals, que venen dels socis, tal i qual, que no tenen un múscul econòmic. Perdona, que Madrid Club ha estat també, eh? També. Sí. Que no tenen un múscul econòmic com tenen aquests, podem dir, tan poderosos. Sí, però mira, Florentino. Sí, sí, però llavors el que passa és que llavors aquests jugadors dels nostres clubs, podem dir, tota la vida que gestionen, estan veient que els jugadors dels altres clubs poden reclamar coses que ells dirien, hòstia, o és que sempre ha dit, on guanya la pelota d'or, al Barça o al Madrid? Perquè el Messi, clar, però la qüestió és, el Messi, una prima de 10 milions per fitxar. Si això no res. Si això ho oferís al City, si això no ho oferís al City, PSG, tal i qual... Però que això ho feien abans ja a l'època del Figo i l'època de tots, que tots firmaven... No comparis el Figo, no em fiquis el Figo en cap conversa, perquè no, el Figo és un fill de la gran puta, ja està. Un pesetero, Figo, fill de puta. No, això està clar, ningú dirà que no. I el Jorge Neiva també, que ell el seu representant, fill de puta. Però en definitiva... El que la valia és el fotre, fill de puta. Fotre, fill de puta. Fill de puta. El que va d'antimadridista pel món i fotre, fill de merda, tio.
Per tot per 4 i... Volia els calés, volia els calés. Clar, però s'ha de fotre pel mar, perquè si no, què necessites més? No, és que es vols explicar, pobre, i me cago en Déu, que no pot. Bueno, nois... Però, activeu això, va. Sí, sí, el tema del Gavi, molt fàcil, eh? Quasi com el Gonzalo. Passa exactament el mateix. També firmo camisetes del Barça i també... Què posa? Ah, per cert, parlant de camisetes, la camiseta blanca, què en penseu? És que jo vull, per una cosa, del paperet, jo vull que cadascú digui, què hi pots ficar al paperet. Mòbil. Què hi posa al paperet? Mòbil, careta. Va, comencem. Què ficaria al paperet? Mòbil i careta somrient. És a dir, dos punts i parèntesi, seguríssim. Ramon, què hi ficava? Llama'm-me, com a món. Què hi ficava, Ramon? Jo dic que hi ficava l'Instagram. Jo crec que Instagram hi ha algun corrent. Jo crec que hi posava l'Instagram o el número de mòbil i al costat llama. Jo crec que hi ficava Instagram. Hi havia dos d'Instagram, jo crec. Ja, sí, sí. Jo crec que hi ficava Instagram i més 18. Perquè tenia un seu i un privat, o sigui, quina merda. No, però jo estic segur que hi va ficar. Hi havia dos follows. Hi va ficar Instagram i més 18. Direcció de casa. I més 18. Però si acaba, que aquest xaval pobre diu... Ja, però ell no en té 28. Ja, però ell sap que està super... A veure, que això és una tonteria. No, li va dir moltes gràcies. Víctor, la gent reclama el merchandising teu, eh? El farem. El farem, eh? Farem, però... En faré un de contra l'Espanyol que flipes. Per cert, vull fer un apunt que a tots, a la gent d'Espanyol, aquest cap de setmana, el dissabte a les 7, no sé si m'estic equivocant, al Poliesportiu Municipal de Linyola juga Linyola primer equip contra el futbol sala a Real Club Deportiu Espanyol. Hòstia. Si voleu vindre a insultar l'Espanyol a muerte, podeu passar pel pavelló, és gratis. I a insultar l'Espanyol, vull dir, és igual si no aneu a Minyola o el que vulgueu. Home. A les 7. Però que sapigueu que jugarà l'Espanyol i hi haurà molts insults en contra de l'Espanyol. I codi de vestuaris, camiseta del Barça. Ja està. Justament ara he comentat si pot anar, no? Sí, s'ha d'anar a la camiseta del Barça. Perfecte. No sé si sabeu, ja heu vist allí el poli de allí el poli del Linyola que hi ha una gàbia allí al final, sí. Que guarden material. Allò és la zona del de l'Espanyol. Estem tancats allí, si ficaran un abeurador i una mica de menjar. Però ho dius per pericos, no? Bueno, no, per bèsties, animals, que s'es viu, o que sigui. Perfecte, ens veiem. Genial. No, és que ens anem demà i... Pisnem tu i a ti no, vull dir. Per què pisnem tu? Acabarem amb dos. Genís. Dóna per l'altre dia. Sergi, què dius? A mi m'ha arribat el paperet que li posava el Gavi. És que és normal. És que parlant ara. Ojo, nois, exclusiva. Exclusiva. Us deixeixo textualment. Hi havia l'Instagram, el telèfon i amb una frase que hi posava. Hazme una llamada i te hago una mamada. No piqueu. I què va fer el Gavi? Espera, segur que li va posar la llamada. La llamada del comodín. Comodín del público. Com aquell del milionari, un poc subnormal. Sí, sí. Ja la sé, ja és tot. No l'he fundit. No l'he fundit. Por idiota. Com el negro. Gavi? Està aquí, eh? A veure, el paper, mostra a la càmera. No es veu, no està ben enfocat. Hechos. Posi'm. Tenim el paper de Gavi, tanto, eh? Això es penjarà demà. Bueno, no, escolteu, aquest paper és el que em van donar a Vilova dissabte, però...